Es tracta de fer una presentació de la nova seu, a la vegada que fem una assemblea oberta per a que participi la ciutadania, ja que en Compromís considerem que tot s'ha de tractar de fer des de baix cap amunt, amb participació i entre tots fer les propostes per a tractar de poder fer d'onda pues una onda millor. València, la veritat que considerem que Lluís Pastor ha fet una feina incansable, ha treballat moltíssim, ha estat sempre al costat de les associacions, dels col·lectius, tractant d'escoltar sempre el que li demana el poble. I creiem que ha fet una feina molt bona i que això farà també que els resultats de Compromís així en onda pues, milloren moltíssim de cara a les properes eleccions. I evidentment des de les Corts Valencians apoyem la seva gestió de la mateixa manera que hem portat moltes iniciatives que són reivindicacions que mos trasllada ell que són millores per a la ciutadania d'onda. Per exemple, l'alliberament de la Pesat, que és una demanda a nivell tot el País Valencià, però que sobretot així en onda podria millorar moltíssim la qualitat de vida dels seus ciutadans perquè no tindrien tant de trànsit en l'accés i l'eixida de la CB10. I això, per exemple, és una reivindicació que ell mos trasllada. Altra, per exemple, és la millora de les rodalies, que també ajudaria molt el transport públic d'Onda. Onda, l'accés a Vila-real no té una solució de transport públic que l'arrimi a Vila-real, on podria agarrar les rodalies, i ell mos ho ha reivindicat diverses voltes. Però, a més, el tema de que hi hagi unes rodalies dignes, que la gent puga fer ús del tren i poder anar a València a treballar i només tindre que traslladar-se en cotxe, per exemple, fins a Vila-real, també és una reivindicació que ens fa Lluís i que es trasllada per a millorar la vida de les persones que viuen a Onda i que podrien anar en tren a treballar doncs bé a Castelló o bé a València. Això, a més, també ajudaria a que s'assentara millor la població en Onda i frenar el despoblament que pot haver al voltant de tots els municipis que tenim en quant a la Serra Espadà i les rodalies que hi ha en Onda. El Botànic, com sabeu, Compromís és un dels impulsors del Pacte del Botànic i forma part, junt amb el grup Podem i el Partit Socialista, en aquest Pacte del Botànic i tots els governs que s'han fet en Compromís, perquè penseu que no només ha sigut el Pacte del Botànic en València, sinó que a Madrid vam tractar de fer el Pacte del Prado. El Pacte del Prado el va impulsar Compromís a Madrid per a que pogués haver un govern d'esquerres. Per tant, el Pacte del Botànic en concret que se faci en València, en tots els governs on està Compromís, al final el que ocorre és que Compromís és la garantia del canvi, és el motor del canvi. Per tant, considerem que el canvi ha sigut molt positiu perquè hem passat de que se considere que el País Valencià és la barbaritat valenciana de Camps, de Rita, de Cotino, del robar a mans plenes, a tindre, però ja només vos dic una data que jo crec que és molt impactant, i és que actualment, després de 4 anys de gestió del Botànic, la Unió Europea ens fica com a exemple de lluita contra la corrupció. Penseu el que significa això per als valencians i les valencianes, que ara podem anar a qualsevol lloc i estar orgullosos de la nostra terra, i no com abans, que quan dies València, la gent te dia en seguida paella i corrupció. Per ses lleis que jo crec que se poden ficar com a bandera, com pot ser la llei de la renda valenciana o també la nova llei de serveis socials. Però jo vos parlaré en concret de dues lleis que a més he portat jo en les Corts Valencianes, com són la llei de la funció social de l'habitatge i la nova llei d'urbanisme, ¿vale?, d'ordenació del territori. En la llei de funció social de l'habitatge és molt important perquè l'han feta de la mà de les plataformes d'afectats per les hipoteques. Sabeu tot el problema que vam tindre a nivell d'Espanya en el tema de les hipoteques, és que a la gent els bancs les tiraven al carrer, no? Llavors, nosaltres en aquesta llei tractem de protegir a les persones per a que no puguen ser desnonades, que no les puguen tirar al carrer els bancs, i també tractar d'aconseguir que hi haguen sempre habitatges per a aquesta gent. Això com ho fem? Pues se fan, a més, uns fons de vivenda, diguem, i tot aquell tenedor que té més de 10 vivendes tancades, que al final penseu que són els bancs o fons buitre que tenen finques tancades de vivendes tancades, els obliguem a través d'aquesta llei a que les obrisquen i les traguen a mercat i a més a un preu assequible. Això va acompanyat d'ajudes també per al lloguer i per a la vivenda. I aquesta llei de la funció social de l'habitatge, el més important és que convertís en dret el dret subjectiu a l'habitatge, se transforma en un dret i no en un privilegi com venia sent. No pot ser que tindre una vivenda siga un privilegi perquè és un dret constitucional i com aquest devem de defensar-lo i legislar per a que així siga. Que la pròxima, esta legislatura ha sigut un poc la de les emergències. Teníem que solventar per una banda el tema econòmic, pues sabeu que el País Valencià i la Generalitat està totalment endeutada,
el problema del Partit Popular durant aquests 20 anys no havia sigut només la corrupció, sinó més que la corrupció havia sigut la mala gestió, quasi que hem perdut més diners per la mala gestió que han fet que per tot el que ens han robat, que ja és dir. Per tant, era l'emergència de tornar la dignitat, de ficar totes les mesures per a poder controlar els polítics, o sigui, estem ficant-lo fins i tot per a controlar-se nosaltres mateixa. Hem tret un programa que se diu Satan, que és sistema d'alerta de la corrupció, que t'avisa el programa quan se fa qualsevol tipus de contracte que puga haver, se dividisca en contractes xicotets o qualsevol cosa que puga estar rozant la legalitat, el sistema t'alerta. O sigui, hem arribat fins a aquest punt de control. Tot això s'ha fet a través de la conselleria que vam crear de transparència. I la conselleria de participació i transparència que la vam crear a petició de Compromís per a poder controlar realment i frenar la corrupció. Però, a més, com deia, ha sigut la llei de les emergències i ens hem basat sobretot en les persones, en el rescat en persones. Penseu que cada vegada hi havia gent més pobra des del nostre País Valencià i cada volta menys rics, però més rics. I aquests pocs rics, aquest 10% de la població que són rics, cada vegada són més rics a costa del resto de la gent. Per tant, aquestes desigualtats n'hi havia que canviar-les, s'han fet modificacions fiscals per a que paguen els rics més impostos i puguem nosaltres tindre drets com, per exemple, llevar el copagament sanitari, s'ha llevat en la Comunitat Valenciana, els nostres majors ja no paguen pels medicaments quan van a les farmàcies, igual que s'ha incrementat en molt els diners que van a serveis socials o a educació. Hem augmentat en 6.000 mestres més l'educació pública. Hem ficat el sistema xarxa llibres, que penseu que és un sistema que no és un xec de donar diners i punto i que la gent gaste, sinó és un projecte educatiu perquè els xiquets han de dependre a tractar aquests llibres en cuidar, a cuidar-los, sabent que després passen a una altra persona i per tant també estem promocionant l'economia circular i la sostenibilitat i no pensar que tot és d'usar i tirar. I també l'anunci que ha fet el conseller recentment, ja dient del que farem per a la propera legislatura, si continua Compromís en el govern, de fer tots els comedors escolars gratuïts. Pensem que ara hi ha 40.000 persones més en els comedors escolars que s'han pogut beneficiar de les subvencions dels comedors escolars, però el que volem és la totalitat, volem que tots els xiquets puguin anar a l'escola i menjar en els comedors escolars perquè també forma part de l'educació. Més coses que sembla que... Vols que continuï o no? Sí. Té que ser la legislatura sobretot basada en l'economia, perquè el que volem impulsar des de Compromís és el canvi productiu. Volem un canvi econòmic. Volem que de veritat, així per exemple la ceràmica, fem un canvi en el model de produir, perquè al final no podem anar a competir en preu, tenim que competir en qualitat. Si no anem a competir en qualitat, serà molt difícil poder mantenir el nostre sistema i els nostres treballs, així sobretot en Onda, que se viu molt pendents de les fàbriques i de la ceràmica. Per tant, aquest canvi productiu el tenim que fer, a més, de la mà dels instituts tecnològics, com l'ITC, com Aster, i treballar conjuntament per aconseguir aquest canvi. Sabeu, soc l'alcaldessa de Vistabella i he estat durant 8 anys al capdavant de l'alcaldia de Vistabella. I bé, este any serà l'últim meu i a partir de maig passarà el relleu a un grup de gent amb moltes ganes, que venen amb molta il·lusió, i jo també sempre he pensat que en política hem d'anar renovant-nos i no pot ser que el cap d'un poble, no, el cap de llista, la persona que té tota la responsabilitat, al final, que serà alcalde, pues estiga més de 8 anys. Jo pensava que en 8 anys ja està bé, ja pràcticament tot el món pues ja me coneix, ja tinc una manera de fer les coses i crec que els canvis sempre són bons en política. Per una banda, jo també descansaré, però per altra, el més important és que la manera de fer meua pues de vegades no és com li pot agradar a tot el món i entonces el canvi farà que se canvie un poc les... no sé, que jo crec que els canvis sempre són bons, ja van. En quant a les polítiques que hem fet en Vistabella, vols que te parli o què més? Sí, sí, sí. Sí? Bueno, pues en Vistabella, estos últims 4 anys, la veritat que hem pogut fer moltíssimes coses gràcies als diners que ens han arribat de conselleria, no? Perquè hem de pensar que, per exemple, el Servei Valencià d'Ocupació, ens ha aportat moltíssimes subvencions per a poder contractar la gent. Penseu que un ajuntament d'un municipi de 300 habitants, com és Vistabella i que té 3 persones treballant en l'ajuntament, hem pogut arribar a contractar fins i tot coincidint en l'ajuntament a 30 persones. O sigui, això és moltíssim, multiplicar per 10 la plantilla municipal.
Després, en polítiques en quant a lo que són obres i infraestructures, hem renovat pràcticament tot el viari públic. Ens queden dos carrers que se mos quedaran pendents per la propera legislatura, però ja tenim tot el viari públic des de que estic jo d'alcaldessa renovat. En quant a altres gestions que hem pogut fer de patrimoni, enguany també es començarem les obres de rehabilitació de la muralla, ja la teníem feta, i ens faltava la Torre Muralla, que és un edifici que tenim, que on volem en un futur fer un museu, i també començarem les obres en breu. I no res, doncs un poquet també en quant a la despoblació, doncs hem intentat sempre tractar de mantenir els serveis mínims per a que no se mos envaig a la gent. I això com se fa? Doncs per a nosaltres és fonamental mantenir l'escola pública. Per a poder mantenir l'escola pública sempre hem tingut un sistema de búsqueda de famílies nombroses. Aleshores, quan l'escola pública ens diu, el mestre, que estan ja en 11-12 xiquets, doncs nosaltres en seguida ens fiquem a buscar, hem arribat així en Espanya Directo, demanant famílies que vingueren a viure a Vistabella, i sempre hem aconseguit que vingui alguna família i que puga salvar l'escola per a la propera legislatura, diguem. Sempre dic que la política municipal és la més propera a la ciutadania. Al final, tu eixes al carrer, escoltes els veïns, eres qui te reunisses en tots. Pues, per exemple, jo de cara a les Corts, que m'ha donat a mi el poder ser alcaldessa de Vistabella, pues, he conegut de primera mà pues, tots els problemes que tenen els agricultors, els ramaders, els caçadors, o problemes que tenen els ramaders i agricultors pel tema de la caça. I els caçadors me demanen, pues, home, és que si tenim que anar a caçar, perquè mira com estan fent mal els agricultors, no? Pues, és veritat. També podes conèixer un poquet la política les associacions, el que te demanen. Al final, qualsevol qüestió te la pregunten. I també penseu que en els pobles xicotets, al final la política és molt directa, és el dia a dia, és el tu a tu, en el bar, en qualsevol lloc, te pregunten per qualsevol cosa, no? Pues que si s'ha fundit una farola, que si el que siga. I la veritat és que jo, després de 8 anys, estic molt contenta i orgullosa d'haver pogut atendre a tot el món sempre on m'haig preguntat i tractar de donar solucions a tots. Sí, jo crec que anem forts. Crec que, bueno, com diu el nostre eslògan d'aquesta campanya, som imparables, perquè al final si el que volem és continuar en el canvi polític, i aquest canvi ha d'anar de la mà de Compromís. Per tant, si no volem aturar el canvi, Compromís és la solució. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots i totes per tindre aquest acte que tenim avui. Ja segur que venen eleccions generals, eleccions autonòmiques i un mes després doncs, municipals, no? I així tenim representació de, excepte de l'AU de les europees, no? Tenim representació de per a totes les eleccions, no? Per això us hem convidat a vindre, per a que pugueu, això és una assemblea oberta, jo us presentaré una miqueta i després us passarem el micro per a que feu les preguntes que creieu convenient, les propostes que vulgueu fer, i pues, segons de quin àmbit siguem, contestarem o jo o les meves companyes. Val? El primer que vaig a fer és presentar-les, per a que sapigueu encara que la majoria ja les coneixeu. Tenim al meu costat Belén Batxero, candidata a les Corts. Ella és alcaldessa de Vistabella. O ja estem acabant, ja està acabant la legislatura. I també diputada a les Corts. I segur que aquests 4 anys pues, tornarà a estar aquí. Després tenim a Marta Sorlí, candidata al Congrés, candidata per Castelló al Congrés. Ha estat 4 anys donant molta batalla junt a Joan Baldoví i més gent que tenim per ahir. Sí, el que passa que hem fet... 3 anys. Ara parlarem una miqueta també de les propostes que ha fet i les iniciatives que ha tingut. I també tenim a Mònica Álvaro, candidata a les Corts, la nostra Mònica, que sempre l'hem tingut així, sempre que també que ens ha fet falta. Bueno, això se pot dir en general de tota la gent de Compromís, no? Que sempre que ens ha fet falta han vingut i ens han ajudat en tot el que ha acabat. No? És un plaer tindre-vos així. Gràcies. I jo em sento un poc raro en el micro. Sí, bé, i per supost, bueno, estic jo, que sóc el candidat a l'alcaldia d'Onda i que un mes després, 26 de maig, ja seré alcalde i... que volem fer, no? Bueno, el lema de campanya és imparables, més compromís, millor govern.
I això, l'única explicació que tenia era que les altres autonomies no estan compromís. Així passa un poc el mateix, no? Hem estat ajutjant, estic jo sol com a regidor d'esta legislatura, a partir de maig això canviarà, estem segurs, i la veritat és que estem molt contents de moltes coses que hem aconseguit, no? Ja sabeu que jo estic en càrrega de cultura, però no ha sigut l'únic que hem fet. O sigui, en cultura hem fet molts avanços, i a més és molt curiós perquè el primer plenari de la legislatura vam presentar una moció i en una sèrie de propostes culturals. Dos anys després vam entrar a govern. Va ser aleshores quan totes les propostes que havíem fet fa dos anys se van dur a terme. Per tant, és necessari que estiguem, és necessari que estigui no jo sol, sinó molta més gent per a poder seguir avançant, i és necessari que tinguem aquesta majoria, nosaltres, siga en govern en majoria absoluta o siga en govern en coalició, però que siguem nosaltres és que liderem este govern, no? I dir que com a la millor biblioteca del País Valencià, i així ho ha reconegut, s'ha reconegut en la campanya Biblioteques Inquietes. Hem dut a senyar representants d'associacions culturals, ells saben el treball que s'ha fet, però evidentment hi ha coses a millorar i estem segurs, i per això volem que estigueu així i que proposeu, no? S'han fet moltes iniciatives, hem ficat uns criteris d'igualtat, de promoció del valencià i de col·laboració entre associacions que abans no existien. Hem creat, hem diversificat la programació cultural d'una manera brutal, penso que això s'està bé, i volem fer molt més, no? Volem fer molt més perquè és necessari. És necessari que tinguem la segona biblioteca i és necessari que reformem el Teatre Mònaco. Un curs de bàsquet o en qualsevol esport, i això gràcies a compromís, ara ho paga l'Ajuntament. Nosaltres intentem, i ho he dit sempre, tindre unes propostes que tenen prou a terra i que siguin realitzables, no? I també vull fer un poc el mateix que hem fet antes, no? La comparativa, i és que l'educació, per exemple,